tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Una nova edició d'aquest podcast fantàstic, meravellós, on se me'n va la olla, parlem del Barça i estem encantats de veure com les coses surten bé. De debò, qui anava a dir abans del Nadal que estaríem a quarts de final de l'Europa League, que aniríem tercers a la Lliga, gairebé a punt d'agafar el Sevilla i convertir-nos en segons, i que arribaríem al Clàssic del Bernabéu amb aquesta moral que tenim ara. Jo no dic que guanyem el diumenge, però que podem plantar cara, sí, i fins i tot podríem canviar les tornes. Què més? Setmana fantàstica. Veníem d'un gran partit del Barça contra l'Osasuna, vam guanyar la Lliga en el futbol femení, i aquesta setmana, doncs a mitja setmana, resulta que ens classifiquem per les semifinals de la Copa de la Reina en el futbol femení, guanyant el camp de la Real Societat, i el dijous ens anem a l'infern turc, a posar-nos a cabell, tots, i anar ens anirem a aquell infern, a aquell camp, que era una meravella per qualsevol que ens agradi el futbol, a l'ambientasso que hi havia en aquell camp, que fins i tot feia por. Anàvem a jugar contra el Galatasaray, tots patint, 0-0, el Domènec Torrent ens coneix, que no sé què, que no sé quan, comença el partit, cridòria, l'àrbit que no sentia xiulava i els jugadors no es sentien, l'Iñaki Peña, el porter del Galatasaray, intentant sortir de la porteria per posar bé la barrera perquè no sentien de la cridòria que hi havia, i quan millor estava jugant al Barça, que havia tingut una oportunitat, Frenkie de Jong, brutal, amb un passe de primer toc de Busquets brutal, que la va fotre fora per 1 mil·límetres, hòstia, ens cau un xàfec, bum, i Marcao va marcar. I ens va fotre cagada també del sistema defensiu, perquè Piqué no estava cobrint a ningú, i el Marcao, que era el defensa que venia de segona línia, l'estava marcant Ferran Torres, i se'l va menjar i li va fotre un cop de cap, gol. 1-0, fora del Galatasaray, el públic encès, el Barça, els culers cagats, ai que no ens classifiquem, hòsties. De Jong li fa passar de Ferran fa passadet a l'espai, i el nen de 19 anys es disfressa del millor jugador de la història que ha tingut el Barça i fa una jugada a lo Leo Messi, posa la pausa, amb horitzontal a la porteria, li surt un defensa, li surt un segon i li col·loca pel pal curt en el porter, quan el més normal era fotre a l'altre cantó. Golaç d'antologia de Pedri, o Pessi, o Harry Potter, o la mare que el va parir. Quina alegria, quin golaç. 19 anys, senyors, 19 anys. No hi ha, ja comencen a haver-hi adjectius per aquest noi. Brutal. Partit seriós del Barça a l'Europa League, que es va vendre el partit seriosament. Molt bé, algunes imprecisions, l'ambient també carregava, havia gent que no havia jugat mai en un estadi així, Gavi, Pedri, Ferran segurament, no havien jugat en camps així. Teníem l'experiència Aubameyang davant, va fotre un cop de cap a lo Cristiano Ronaldo, allò que et deixes penjant en l'aire i no remata, sinó que et reboti la pilota per fer la paral·lela, la vaselina brutal. A mi em va encantar. Diuen els entesos que a la primera part el Barça va jugar malament. Jo crec que el Barça va saber estar en el partit a la primera part. I a la segona part vam dir, anem a rematar. Es van fer uns canvis, va sortir Dembélé, Adam estava molt cobert, potser no és el millor partit d'Adama, però no ho va fer malament. Hem de reconèixer el gran Serginho Dest que tenim ara. Va fer un senyor partit fins que es va lesionar. Eric Garcia pujar la pilota, ho va fer-ho fantàstic. Piqué estava molt bé. Fins i tot les dues pilotes que li van arribar a Ter Stegen les va parar, cosa que abans a la primera, ens la fotien. Aquí van trigar 3 vegades. I amb una jugada molt guapa, Pedri xuta, hi ha un rebot, tornen a rematar, l'Iñaki Peña la treu, després hi ha un altre xut de Ferran que l'Iñaki, o de Pedri, que l'Iñaki Peña la torna a treure, perquè al final li arribi la pilota de Jong, faci un pas en curt i Aubameyang només l'ha d'empitjar. Brutal, segon gol. Allà van enfonsar els turcs, que van intentar jugar, van intentar forçar, però el Barça va saber controlar. Els últims minuts vam defensar en pilota, com feia temps que no veiem el Barça defensar en pilota.
estem meravellats, perquè veníem d'una puta merda quan vam començar aquesta temporada. I estem gaudint amb el joc del Barça. Qui ens ho anava a dir quan vam dir que seria una trajectòria pel desert? Us en recordeu? Bueno, els que ja tenim una edat, ens en recordem de l'última travessia pel desert, que va ser quan aquell portuguès, fill de la gran puta, que se'n va anar al Madrid. Us en recordeu? Aquell cabron, no perquè se'n anés al Madrid, cabron fill de la gran puta, perquè el dia abans va sortir donant petons a l'escut amb el braçalet de capità a totes les portades dels diaris d'aquí. I resulta que ja estava firmat amb la terra rival. O sigui, per això és un fill de la gran puta i un pesetero i un Judas cabron. Que aquí no es diu el nom d'aquest portuguès. Doncs, quan va marxar aquell portuguès, el Barça, que va passar com amb el cas Neymar, va desbaratar en aquell moment 10.000 milions de pessetes, que eren 60 milions d'euros en aquell moment, i era una pasta, el fitxatge més car que s'havia pagat mai per aquest cabron. Doncs el Barça se'n va anar a l'Arsenal, com sempre, i va malbaratar. Però aquest cop no. Aquest cop s'ha anat a l'Arsenal a buscar un jugador i ens ha sortit bé, de moment. Perquè si recordem tot el que ens ha vingut de l'Arsenal, que si Vermaelen, que si Leps, que si Overmars, que si Cesc Fàbregas, que si Alex Song, unes putes merdes que han arribat a Can Barça, però ha arribat a Aubameyang, el que no el volien a l'Arsenal, el que aquí van dir els entesos de TV3, i el gilipolles de Gigantes, que ho sap tot, primer ha tret les notícies, quan ja les han dit el dia abans a tots els programes de ràdio, però ahir la dono com a exclusiva a les 8 del matí. Doncs tots aquests burros van dir que aquest jugador era problemàtic, que era un jugador que venia ja a estar de vacances, que no sé què, pumba, el mateix rècord que Eto'o. El mateix rècord que Eto'o. Ha igualat a Eto'o amb número de partits des que va arribar al Barça i gols seguits. No és un figura, no és Haaland, no és Mbappé, no és ni Kini, però la fot, l'enxufa, allà està. Tocarà 3 pilotes, però una te la fotrà dintre, ja tens un golet. I sap portar-se molt bé les defenses. S'entén de meravella amb Dembélé, s'entén molt bé amb Ferran Torres, s'entén molt bé amb Pedri. Què més volem? Que s'entengui amb Frenkie de Jong, que també s'hi entén. O sigui, en la jugada de Frenkie de Jong, que la va tirar tocant al pal del porter, a la primera part, juga de cara, d'esquena a la porteria, com ho feia el Kluivert, i és que se li emporta els defenses perquè entri a la segona línia. Això és estratègia pura del futbol. Estem tornant a gaudir, els culers. Estem tornant a gaudir. Qui ho anava a dir? Jo, que he sigut tan crític amb Xavi. De debò, m'estàs guanyant, tio. Hem de rectificar algunes cosetes, però m'estàs guanyant. De debò. De debò. I a partir d'ara, aquí em tens a mi, amb tot el meu suport, per el que queda d'aquesta temporada, perquè jo crec que guanyarem l'Europa League. Ara ens ha tocat a l'Eintracht de Frankfurt. Bueno, és un equip difícil, rocós, alemany, d'aquests incòmodes. El Sevilla, el Betis, el primer partit el va sorprendre, no s'ho esperaven. Però molt bé. I a les semifinals, si passem, ens espera o a l'Olímpic de Lió o al West Ham. 2 equips divertits per jugar. O sigui que pot molar tot això. O sigui, podem guanyar l'Europa League. I amb el que consta la Lliga, doncs bé, podem arribar a ser segons, però podem espantar una mica, perquè us imagineu que guanyem el diumenge al Camp del Madrid. O sigui, ens fotem a 12. Però si després guanyem el partit que tenim aplaçat, ens fotem a 9. A 3 partits. Clar, no hem de perdre ni un partit. I el Madrid podria punxar. Podria tenir una debacle si el Chelsea l'elimina de la Champions. Us imagineu que a sobre guanyéssim la Lliga i guanyéssim l'Europa League, féssim un doblet? Hòstia, com riuríem! Hòstia, les botifarres que faria mirant cap al tram baix i mirant cap a Cibeles. Hòstia, però seria la reputa hòstia, ja jo. Seria massa. Però bueno, no ens avancem ni flipem. Ahir a Barça a mi em va encantar. Sí, hi ha coses que s'han d'arreglar, o sigui, hi ha coses que s'han de perfeccionar i s'ha d'ensenyar al Ferran Torres a col·locar el cos més endavant quan vagi a xutar, que no la tiri sempre a dalt, però Ferran Torres fot una feina brutal que ningú veu. Que ningú veu la feina que fot Ferran Torres davant, que s'emporta les defenses, que juga a la banda, que quan entra, quan surt, Adam enganxat a la banda, fins i tot el Dembélé està jugant bé, sembla que surti concentrat.
Això sí, Xavi, Dembélé ha de jugar a les segones parts. No me'l treguis a les primeres parts perquè no pots estar 90 minuts concentrat. I també, bueno, suposo que quan arribi el juny, doncs farem una miqueta de neteja. Fins i tot hem recuperat a l'Englet ara, que ens anirà molt bé el tram aquest final. Se'ns ha lesionat el Serginho Dest, falta saber quin és l'estat de la lesió, esperem que estigui curtet. Jordi Alba, des que porta cabell, està fantàstic. Llàstima que ahir, tio, vas començar una altra vegada el xonito d'abans. El nene de Puy a casa. No fotem, tio. Ja sabem com és el públic de Turquia. Et van tirar ampolles d'aigua, però què vas fer? Un Juan Jordán? Què vas fer? Com el perico aquell del Juan Jordán, que li van tirar un pal de plàstic i es va desmaiar al cap de 10 minuts? Tu creus que has de xutar la pilota al públic? La que haguessis pogut liar, tio. La que hagués pogut liar ahir per culpa teva. Et van ensenyar targeta, que ho vaig preguntar perquè no ho semblava, però sí, et van ensenyar targeta. Perquè te la mereixies. Això no es fa, tio, ets un professional. Hòstia, que aquella gent t'ha posat cabell. No els hi xutis la pilota. No els hi xutis la pilota, desagraït, que ets un desagraït. Hòstia. Vale? Però per lo de més no fotre un gran partit. Igual com tot el Barça. Així que estem encantats. Ara esperarem a veure el Clàssic, que és aquest diumenge, i veurem, potser estem feliços, contents, excelsos, d'alegria, com diu el Basté, o potser hem empatat, i si hem perdut jugant bé, doncs estarem contents. Si hem perdut i ens han passat per sobre, el cabreig pot ser massa, però això serà una altra història. Així que de moment gaudim fins diumenge d'ahir, que estem a quarts de finals de l'Europa League, que l'equip femení està a les semifinals de la Copa de la Reina i que la setmana que ve, em sembla, o l'altra ja comencen els quarts de finals de la Champions League i que ens podem trobar amb el que és secció de futbol, tant masculí com femení, a lo millor ens trobem amb 4 títols de les noies i un títol nostre, i un títol dels nois, o sigui que ja veurem, potser 2, no crec. 2 si guanyem la Supercopa d'Europa, però primer hem de guanyar l'Europa League. Així que ara pensem al Madrid i després vacancetes perquè juguin a la selecció i quan tornin a pensar en l'Eintracht de Frankfurt, que ja ho sabeu, els millors Frankfurt no estan a Eintracht, no estan a Frankfurt, perquè Eintracht no existeix, no estan a Frankfurt, no estan a Alemanya, els millors Frankfurt estan aquí, a casa meva, a Frankfurt de l'Avinguda. Ja que fotem publicitat. Macos, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.